El centre d'investigació de la Fundació Pasqual Maragall, el Barcelona Beta Brain Research Center, ha sigut un dels primers centres que ha començat el reclutament de l'IPAD. El primer del tot ha sigut els d'Edimburg i hem seguit molt ràpidament després d'un mes. Això fa que som primer reclutador, vol dir que tenim, som el centre on tenim més participants que estan inclosos en l'estudi, però la complicació és més amb el seguiment de les visites, perquè com som els primers que han començat, hi ha un pes de treball enorme amb les visites de seguiment. Com visitem la gent cada any, anem multiplicant cada mes les visites. El que és fantàstic és que nosaltres tenim una població extraordinària perquè venen tot de la població alfa del nostre centre. Són tots, la majoria, fills i filles de malalt d'Alzheimer, això que ha generat una motivació extrema amb ells i tenen una generositat i una capacitat de fer esforços envers la investigació que és fantàstica. Bueno, nosotros en Fundación Cita Alzheimer Fundación, allí en San Sebastián, empezamos nuestra andadura hace 9 años con un proyecto longitudinal para conocer mejor y caracterizar mejor la enfermedad de Alzheimer en su fase preclínica, pues con esa idea de aportar conocimiento para sentar las bases de lo que podría ser en el futuro una prevención eficaz de esta enfermedad, ¿no? Con esa idea de que en el Alzheimer o se actúa pronto o realmente las posibilidades de alcanzar el éxito son más bajas, ¿no? Entonces, en ese sentido, para nosotros y especialmente para los 500 participantes voluntarios sanos en este estudio que dejaron hacerse resonancias y pruebas neuropsicológicas y punciones lumbares, la posibilidad de entrar en un proyecto europeo a gran escala realmente ha sido, bueno, pues el broche para ese estudio en el sentido de contribuir al avance de la ciencia y al avance de la medicina en un gran estudio europeo con una N efectivamente muchísimo más grande y sobre todo con esa intención clara de pasar ya a la fase de intervención, de probar nuevos fármacos y nuevas estrategias preventivas. Bueno, el meu nom és Mercè Boada, jo sóc neuròleg i sóc la directora mèdica de Fundació ACE, Personal Alzheimer Treatment and Research Center. És un centre que està implicat amb el diagnòstic, amb el tractament i amb la recerca amb els malalts que tenen Alzheimer, amb els malalts presimptomàtics i amb els malalts que tenen queixes de memòria. Nosaltres estem tremendament joiosos d'entrar amb el projecte IPAD. Som un nou centre que entrarem en aquest projecte europeu, que ofereix fer un seguiment de persones que estiguin interessades en col·laborar, en entendre i en participar en clinical trials amb Alzheimer, entendre el risc d'aquestes persones i poder oferir un possible tractament. Per tant, estem molt agraïts a tot l'equip directiu i organitzatiu d'IPAD que ens hagi ofert la possibilitat d'entrar i estar involucrats, participar i col·laborar amb aquest projecte, perquè entenem que podem oferir amb els nostres ciutadans de Barcelona i Catalunya la possibilitat d'entrar en aquest gran projecte europeu.